escoltes tot. Gràcies per haver vingut. Som el quintet 4+1. És una formació no gaire usual, de quatre clarinets iguals, més un instrument de la família del Bellmetall, que és la tuba. Tenim un mes de vida, tot just, amb el qual ens hem treballat dos temes i que esperem que us agradin a tots. Començarem amb el Penny Lane de Beatles, en aquest famós carrer de Liverpool, i després farem un tema d'una pel·lícula bastant coneguda, bueno, molt coneguda, que és l'Entertainer, de la pel·lícula El Golpe. Som-hi. Vale. 1, 2, 3, 1.